La té Torres, la passada filtrada boníssima per Oleguer, compte que es queda sol davant del porter, Oleguer, gol, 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 Oleguer, gol, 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 gol de Sánchez, definint meravellosament amb cama dreta. Senyores i senyors, minut 57 a la segona part, a l'Escala 0, Figueres 1. La té Torres altra vegada al mig del camp, molt bé la passada filtrada per Owen Juan, Maurente farà Owen que condueix, Owen que retalla, Owen, gol, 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 quin golaç, quin golaç, quin golaç, quin golaç, gol, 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 golaç espectacular d'Owen Juan. Vegin vostès la conducció perfecta d'Eric Torres, l'assistència amb cama dreta, Owen que s'ho pensa, Owen que encara portaria, fa un regat i sense cap mena de mirament engalta un xut perfecte amb cama dreta que abat el porter de l'Escala. Ens posem per segona vegada davant en el marcador, minut 69 d'aquesta segona part, l'Escala 0, Unió Esportiva Figueres 2. Atenció perquè Torres servirà la falta, el remat, gol, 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 golàs, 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 golàs d'Adam Balloui. Déu-n'hi-do, quin tros de remat de cap. A l'assistència a la falta amb banda esquerra d'Eric Torres i fixin-se vostès com entra per darrere amb tot Adam per rematar la feina. 78 d'aquesta segona part, l'Escala 0, Unió Esportiva Figueres 3. Ens estem enduent el derbi a l'Empordanès i a veure si ho podem guanyar. Hem d'aguantar 10 minutets i ja ho tenim. Vinga, endavant, nois, amb il·lusió, amb perseverança, sempre, sempre amb la Unió Esportiva Figueres. Fem unió, fem ciutat i endavant, a per totes, som-hi Unió!